Tornem demà, quines ganes, Puc dimitir ja o no, encara? No, encara no. No, estic super il·lusionat, super. Ja ho he dit, per mi són els millors, però ara us explicaré de veritat una mica el que penso. Jo crec que m'hauré de conformar amb que el pròxim jugador que fitxin tingui cames. Em sento com un director de funcionaris, tot de gent esperant jubilar-se, que cobren una pastarada increïble, no mouen un dit. De tant en tant te'n trobes algun que ho intenta, com el Parra, però com segueixi rodejat d'aquesta panda, acabarà volent fitxar, però no per un altre equip, sinó per fitxar el torn, saps com vull dir? De baixar-se el WOFU, les entrades i sortides, i reclamar les hores extres. Tinc 2 jugadors per posició, que és una mica com triar entre susto o muerte. Mai m'havia passat d'entrar a un vestidor i haver de prohibir menjar rufles abans d'un partit. Estem a un punt que es pensen que un pick and roll és una hamburguesa del McDonald's. Es pensen que un tir lliure és un bufet lliure. Estem a un punt que l'altre dia vaig donar el 5 inicial i vaig dir Joel Alé, fa el pivot, Brizuela, escolta, que escoltis. T'estic dient que m'escoltis, sisplau, Brizuela. Vull dir, així estem, com si fos un profe de reforç. Saps què vull dir? Em sento... Paciència. Sí, home, és un desastre important. Tinc un base que es diu Juan i Marcos, i és només una persona. No pot ser. No pot ser. Estic una mica esparverat amb tot. Però demà l'aplaudiran. Demà al Palau l'aplaudiran. Sí, a mi. Ara tinc 2 mesos d'adaptació per veure de quina manera acabo amb tot, no? Si amb una bala, si saltant des d'algun cinquè o... Xavi.